Bon dia a tots i a totes, benvinguts a aquesta jornada, a aquesta sessió que hem preparat junt a l'Entre i que la idea és donar-vos una mica de suport a tot el que ens ve damunt. Agrair primer a Torrent perquè nos ha donat aquest espai i, a més, estem en el centre geogràfic de la Comunitat Valenciana, estem al quilòmetre zero, si no ho sabíeu, i també a tot l'equip de l'Entre, a Sara, a Sergi, a Innocenci, a tots. I també a tots vosaltres perquè heu deixat el que estàveu fent tots els dies i heu vingut aquí perquè entenc que hi ha interès, hi ha una preocupació. Jo crec que tots han sigut molt correctes i no han volgut assustar-vos, però jo la veritat és que vaig a dir-vos que igual estem un poquet d'alarma. O sigui, per què? Perquè no és una alarma de despertador que sonava ja des del 2015, este paquet d'economia circular, després l'aprovació de directives en 2018, el PIR en 2019, com que sonava un poquet lluny. Però ara no, ara tenim en pocs mesos una nova legislació i noves obligacions totalment diferents a lo que ja havia abans i que ha comentat Xavi, el gerent, de que tenim una llei, partint d'una llei del 97 i partint també d'una llei del 2000 i les coses han canviat molt des d'aquest temps. Aleshores, com us deia, hi ha municipis que sí que s'han enfortit, han sigut capaces de fer coses en gestió de residus i tindre més capacitat de reacció i altres que encara estan en medi o la seva capacitat de reacció pot ser molt lenta en pròxims mesos. Des de Coembes, què hem intentat fer i com col·laborar amb les entitats locals? Des de 2017 i amb un acord amb la Conselleria es va acordar ja en el 2016, però es va ficar en marxa en 2017 un pla d'acció. Un pla d'acció que estava treballat, que estava consensuat i que, sobretot, havia uns objectius molt clars, una durada de temps i, sobretot, també una inversió econòmica. Jo crec que això és bàsic per a poder fer canvis i poder posar mesures. Aquest pla d'acció, com vos deia, tenia una durada fins al 2020 i el que pensaren és que aquestes línies estratègiques, unes soles o totes juntes, funcionaven molt bé. I, de fet, ara mostraré dades de la Comunitat Valenciana. És veritat que si posem en marxa millores operatives, és a dir, posar infraestructura, diagnosticar el meu territori, com estic, a on puc anar, és important en la gestió de residus. També ficar infraestructura, plantes de tractament, altres plantes que pugui tractar els residus que es creen, que desgraciadament van a més. També una segona part d'aquells espais que no han posat recollida selectiva, hi ha que fer un esforç per intentar també que no vagin per altre canal els residus. Un tercer punt també era molt important i per això estem avui ací. Aquesta acció està marcada i inscrita en aquest pla d'acció, és posar una assistència jurídica a la vostra disposició. Aquesta assistència ha desenvolupat documents que crec que són vitals per a vosaltres, perquè al final vosaltres tan sols teniu dues eines importants, els plecs i les ordenances. I ara vindrà molta legislació que farà que aquests documents hagin de canviar i hagin de modelitzar. I per última part, tota la part de formació. Estem ací per això. Informació, educació i comunicació. Per què? Perquè és vital arribar al ciutadà. Ho comentava Sergi, si el ciutadà no entén, no coneix, nosaltres podrem fer molt de treball, per això s'haurà diluït en el camí. Com us deia, des del 2017, creixíem des del 2015 al 2017 d'una manera tranquil·la i fins al 2017, fins al 2021, com veieu, el creixement ha sigut espectacular. La idea és continuar
I per això estem ací, per a recolzar-vos, per a ajudar-vos, per donar-vos aquest suport que igual vosaltres, en aquests moments, com estem en un moment, com jo he dit, d'alarma, igual ve molt bé. Des del 2017 al 2020, comentava Xavi, hem posat més de 5.000 contenidors a la Comunitat Valenciana, lo local per bandera, és a dir, el més important sou vosaltres i les entitats locals i ajudar-vos, veure què passa en el vostre municipi, què podem fer i sobretot donar-vos infraestructura. Aquí en aquest moment tenim inversió i és on podem ajudar. S'han fet planes especials, s'han fet estudis en els municipis, s'han diagnosticat municipis i això ha enfortit alguns municipis que, i s'ha notat, han crescut molt en aquests últims anys. També, com vos deia, també hem estat recolzant també a les entitats per a que també donen imatge en les seues dependències municipals, posant més de 6.000 papereres en tots els municipis que ens ha demanat. Tenim altres programes també, però que tenim projectes Libera, tenim campanyes importants també per arribar al ciutadà, com Recycling the Oceans, i també perquè és important que en festivals, en eventos, tampoc se'n vagin els residus d'envasos lleugers i de paper cartó per altre canal. Importantíssim, com vos deia, un punt, si fiquem tot simultàniament a la mateixa vegada i tenim una ordenança que puga donar les indicacions i les regulacions al ciutadà en gestió de residus municipals, un model de pliego tècnic i administratiu. Tot això sempre s'ha fet en col·laboració de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, s'ha fet, evidentment, amb Brosseta i s'ha fet amb altres agents, perquè pensem que és molt important que vosaltres tingueu models, documents que puguen servir-vos per a estar més enfortits a aquesta legislació que ve, que pront la tenim aquí. També tenim guies d'incorporació de tasses de residus per al pago per generació, que ja comença a sonar i ja està així. I també una guia per al desenvolupament, per a inspeccionar, per a controlar també com està la nostra recollida i si es pot millorar. Com us deia, també posaven una assistència legal també de Brosseta si teníeu algun dubte o alguna pregunta que fer en compte en aquests documents. Com en aquests anys també s'ha ficat el punt en l'educació, en la formació, en la informació, perquè tenir tècnics més formats, més capacitats, farà també que els nostres documents que serveixen per a regular tot siguin més clars i més efectius, sempre pensant en l'eficiència. Hem fet coses, hem fet moltes coses en els municipis de l'Entre. Hem posat més de 1.380 contenidors i hem posat més de 1.268 papeleres aquí a lo que és l'Entre. Això és important perquè indica que hi ha municipis que s'estan posant en marxa i estan fent coses per a canviar. Si vegeu les dades, des de 2015 a 2020, el creixement en aquests anys ha sigut espectacular. És veritat que són dades de l'Entre, són dades conjunts i no són dades particulars. És possible que hi hagi municipis que tenen aquesta capacitat, com comentava, de reacció més ràpida i han desenvolupat mesures i han posat en marxa la matèria orgànica i han posat en marxa tot el tema de l'educació ambiental, que és vital, i han posat en marxa moltes coses i altres que no. Però sí, en conjunt, la veritat és que l'Entre ha pujat massa i ha pujat més del un 68% i de paper cartó un 58%. O sigui, la meva enhorabona. Com vos deia, el pla d'acció sí que és veritat que dona aquest suport a les entitats locals i la Conselleria ens va demanar continuar fins al 2023. És a dir, continuem facilitant-vos el que és millorar en infraestructura. És vital que el ciutadà
tinga a prop un contenidor, que estiga complet, no? Les illes siguin completes, que siga fàcil, no? Al final és fer-lo fàcil perquè, bueno, com tot, la separació en origen és un gest que és altruista, no? És un gest que és solidari del ciutadà. Aleshores, pues, bueno, ficar-li facilitats pues, bueno, és fer massa, no? Per a canviar un hàbit, no? O una rutina. També continuem donant-vos suport tècnic. Tenim a Mimedes una assistència, és la nostra assistència al pla d'acció i a més doncs, bueno, fem diagnòstics per veure com esteu i dissenyar fulles de ruta, no? que milloren la vostra recollida. No? I també, evidentment, coordinar-nos a la red d'infraestructures. Comentaven que bueno, la idea és créixer pues, molt, no? Fins al 2024 i també la nostra infraestructura de tractament ha d'estar alienat, no? Amb aquest creixement, no? En les entitats locals. Tenim pues, nous àmbits, no? per a replegar. Continuem recolzant-vos en papereres municipals. Podeu demanar perquè és important que doni imatge a l'administració, però tenim altres programes com un Naturaliza, com un Libera, per a escoles, per a també arribar al ciutadà i que són campanyes que poden fer no, que el ciutadà entenga no, qual és la situació dels residus al seu municipi. Continuem també donant-vos eines en tota la part jurídica. Crec que és vital. Vosaltres ara teniu una nova legislació i teniu tan sols els plecs i les ordenances. Ara els meus companys de Brosseta daran algunes indicacions i vos diran com podeu adaptar les noves clàusules. En el PIR mateix teniu clàusules mediambientals que havia també que introduir en el que és els nostres plecs. Us donaran també exemples i indicacions de com podeu fer-ho. I, sobretot, com vos deia, aquestes sessions formatives és per a vosaltres. Arribar la informació, arribar al ciutadà és vital. Continuem també, fem aquestes sessions, les que proposeu també, nosaltres estem oberts sempre a escoltar activament i també tenim dissenyada una aula dins de la web del Pla d'Acció que hem posat a la vostra disposició, on teniu tots els documents que jo acabo de comentar en valencià, en castellà, per a que vosaltres podeu també disposar d'ells i de posar-los també en marxa d'una manera molt senzilla. Volia a veure si la tinc per ací. Aquí. No sé si... Ai, no estava allà. Volia ensenyar-vos la web perquè hem ficat totes les indicacions que jo acabo de comentar. No sé si ara em deixarà. No em deixa. Perdoneu. Ai. Sí. És que esta és altra... A veure. Copiar. No sé si així. Així. En el Explorer. Ah, perdoneu, vale, és que... Vale, pues estava ja així. Bueno, lo important de... Vale, aquí ja està. Vale. Bueno, esta és la plataforma que vos deia, que teniu, que és Plan d'Acció en Bases Comunitat Valenciana. Encara hem fet un restyling i ara tan sols està en castellà, però prompte estarà en valencià. Teniu aquí totes les àrees, àrea d'actuacions del Plan d'Acció, on està tot el que he comentat. Al final és fer-vos fàcil, el més senzill, el més fàcil possible, totes les obligacions legislatives que vindran. Des de la nostra part, tot el suport. Tot el suport des de Coembes, des de l'equip de l'assistència del Pla d'Acció, que està format per Imedes també i per Brosseta, i teniu el nostre contacte i podeu
consultar-nos qualsevol cosa. No? Com vos deia, aquí teniu totes les accions que tenim una àrea informativa en tota la documentació, com us deia, aquí estan els documents del pla d'acció, teniu les ordenances, el modelo pliego, modelo de prescripciones técnicas, la guía, el diagnóstico del servei de recollida de com fer, no? Aplicar este diagnòstic, una guia d'inspecció i control. La veritat és que és una plataforma que jo crec que està bastant completa, li donarem també més contingut i també a mi m'agradaria també donar exemples de bones pràctiques a la Comunitat Valenciana perquè tenim ja experiències de bones pràctiques i jo crec que hi ha que posar-lo en valor. I passar ja, si voleu, podem fer un descans de 5 minuts o passar directament a que els meus companys de Brosetas passen al gros de lo que és la sessió. Moltes gràcies.